Bon dia, em dic Ben Cayús i soc de Billelongs del Mons. Ben Cayús, un nom, un univers, un art a l'aire lliure. D'ençà de 4 anys, Ben Cayús vesteix les parets de Catalunya Nord. Posa colors als carrers, recordant la història del país, la cultura, tradicions i saber fer. Treballo principalment al voltant de l'infància. Crec que tots tenim aquest nen petit en nosaltres. Poc importa l'edat, la religió o els orígens, sempre intento fer visuals positius que parlem a tothom. És sobre les taules de l'escola que es fan els primers esbossos. Dibuixar s'aprecia al contacte de l'avi, que pinta, i es revela el talent gràcies a un aprenentatge dels oficis creatius al Soler. Vaig estudiar cinema d'animació a l'escola L'IDEM del Soler. Crear personatges és una cosa que sempre m'ha agradat. M'encanta l'univers del còmics. És un estil de dibuix que em parla molt, que em toca. De fet, el meu treball es va reconèixer des del moment on vaig crear i repetir aquest petit personatge. Em cal trobar un estil que es reconegui i bé són ells. Ells són els protagonistes que prenen vida en el taller de Billelongs dels Mons. Herois singulars, eterns enamorats. De vegades fràgils, de vegades vigorosos o nostàlgics, però sempre autèntics i tenyits de poesia. Atesa, aquest transformador elèctric il·lustra un excursionista al pic de Costabona, referència al nom del carrer. Com ja ho he dit, m'agrada l'univers del còmics. Dibuixar per mi és molt important. Trobo interessant barrejar l'estil, el street art i la pintura. Utilizo l'esprit, evidentment, com tots els muralistes, però jo faig sobretot servir el pinzell. Treballo les parets amb la mateixa tècnica que els quadres que faig. Això em permet de guardar una coherència entre les meves creacions. Hi ha sempre un toc d'amour en les meves creacions. Sempre em poso un petit cor vermell, fins i tot quan faig el dibuix d'una escena dura o nostàlgica. És important, necessari, que hi hagi aquest toc d'esperança. Uns missatges d'esperança que Ben Cayús envia més enllà dels límits del país català. És, per exemple, exposat encara aquest any al Street Art City, a Alvernia, verdader temple de l'art urbà i grafitis.